Ens vam posar mans a l'obra, fent l'escultura de caps i mans, buscant tallistes que fes per fer el ventall de la gegantesa, tapissers que fessin la tiara del gegant. Vam anar a Barcelona a buscar bijuteria, modistes per cosir les sanefes i altres tants detalls. La veritat és que va ser un llarg i feixugós treball, però fet amb il·lusió, ja que el que comptava era el resultat final. Paral·lelament, l'Ajuntament de Cassà havia fet un dossier amb els projectes dels gegants, documentació del fet, detalls, etc., i el van enviar al president d'Egipte, Gamal Abdel Nasser, per posar-lo al corrent del treball que es feia a l'altre cantó del Mediterrani. Aquest marc ha estat bressol de tantes cultures i manifestacions artístiques. Val a dir que l'alcalde d'aquell moment, Josep Maria Vidal, va rebre una carta amb la felicitació del president egipci. Acabats els gegants per peces a l'estudi d'Olot, va ser el moment de traslladar-nos a Cassà. He de reconèixer que em feia molta il·lusió poder venir a Cassà a muntar-los, ja que el 1959 desplaçar-se uns dies a una altra ciutat i acabar un treball no era una cosa habitual, almenys per mi. Els gegants es varen muntar en un magatzem que els senyors Domingo van cedir gentilment i que tenia al costat de casa seva, la carretera de Marina. Recordo que era un local no molt gran, però suficient alt perquè els gegants hi cabessin sobradament, que això sempre era un problema, trobar un local que unes peces així doncs es poguessin muntar en tranquil·litat i tenir una perspectiva i el que calia. Encara sento l'olor de les pomes que hi havia estibades al fons d'aquell local, que els senyors Domingo em penso que es dedicaven a la qüestió agrícola de pomes. Pel que fa a nosaltres, ens vàrem instal·lar en una fonda, que crec que era a prop de la plaça, on només d'arribar ens van oferir un tall de fetge per sopar. D'això en fa 50 anys i encara recordo que era molt gros i molt bo. Molt bo, encara ho recordo. Fins avui, però, no havia pensat mai quant temps feia que havia menjat aquell bistec. Ara ja ho sé, perquè gràcies al cinquantenari doncs sé exactament la data. Però tornant al tema que ens ocupa, la creació dels gegants va ser un treball intens i seguit, aquí a Cassà. Llavors era el moment de donar forma a les robes, fent els plecs, tallant, cosint i clavant sobre els cossos dels gegants per donar l'aspecte final. Acabats just el dia abans de la festa, el senyor Joanola, com a olotí que era, havia fet gestions amb l'Ajuntament d'Olot. Li varen cedir 2 geganters per venir a ballar-los aquelles festes i a la vegada ensenyar als casanencs la manera de portar-los i ballar-los al futur. I va arribar el moment esperat. Es va obrir la porta de la casa, o del local, van sortir els gegants i vaig sentir una emoció inoblidable quan per primera vegada vaig veure que es movien i agafaven humanitat. Això és un impacte que el recordarà sempre més perquè una cosa que l'has vist quieta i que es mogui com una persona quasi, doncs és molt important. El carrer era ple de gent entusiasmada que esperava aquell moment. Els gegants havien de donar una nova dimensió a la ciutat, que s'entrava al circuit de ciutats de Catalunya que anaven mantenint viva la tradició folclòrica que tant ens ha caracteritzat. El meu pare i jo vam passar les festes aquí. Havíem d'estar a prop dels gegants per si hagués pogut passar algun incidents amb els vestits o amb el muntatge, com qualsevol cosa que hagués pogut fallar. Jo, des del primer dia, vaig dormir en una habitació gran de la pensió. Era molt gran l'habitació. Però arribades les festes, com que hi havia molta gent forana, l'habitació es va dividir amb una cortina estampada de cretona a tons vermells. A l'altre costat hi dormien 2 músics d'una orquestra forana que actuava en els balls i que venien a dormir a les 5 del matí, almenys a les 5 del matí, sense deixar de fer gresca, portats per l'ambient del ball. Deu ésser que tothom torna als seus orígens, perquè l'Aldrich i l'Isaura varen ser a Olot en una concentració de gegants que es va fer el 1988 durant les festes d'Altura. L'any 1991 tornaren a Olot, com a resultat de les gestions fetes entre els 2 ajuntaments,
per honorar el seu creador. El motiu era important, ja que l'Ajuntament d'Olot havia concedit la medalla a la ciutat al meu pare per la seva trajectòria artística. I quan estaven celebrant aquest acte, els gegants van aparèixer per sorpresa de tothom i varen acompanyar el seguici que va sortir de l'Ajuntament fins al lloc on hi havia l'exposició dels treballs del meu pare, Lluís Carbonell, que va dedicar tota la seva vida a l'art. Ens trobem immersos en un materialisme que sortosament contrasta amb el sentiment que manifesteu vosaltres. És un gest que us honora i demostra la identitat del país. Les tradicions populars són el valor del futur. I ja que els gegants són egipcis, voldria fer-ho amb un text del segon acte d'Aida de Giverdi, que era fill de Bosetto, i casualment d'on també era filla la meva besàvia. El text diu així: Vieni, sul crinti piovano, contesti ai lauri fiori, suoni di gloria i cantisi, col cantisi d'amore. És a dir, veniu, que flors i llaurers ploguin sobre els vostres caps i que els càntics de glòria i alegria sonin junts els de l'amor. Aquest és el meu desig per tots vosaltres, que la glòria, l'amor i l'alegria us acompanyin aquests dies de festa. Bona festa i gràcies a tots. Els geganters més felius i més felicitats d'arreu, de veritat. Ahir ho vaig dir, aquest diumenge passat vam anar a Tàrrega i anàvem amb les còpies. I un senyor va començar a fer fotos, i vinga fotos, i no parava mai de fer fotos. Vaig dir, què li agraden aquests gegants? Diu, molt, diu, són magnífics. Dic, sí, diu, són macos, Diu, no, macos no, diu, són espaterrans. Així és que ja està tot dit. Ens hem trobat per tot ens han felicitat, ens diuen que són molt macos, molt ben vestits, i gràcies als geganters diu que som balladors a més no poder, que som els gegants que més bé ballen de tots. Així és que ja ho sabem, tenim el millor de tots, per molts anys.